L'esperança de cara a una remuntada s'ha fet més palpable que mai a la 7a edició del Foro Turismo Ibiza. Necessitam tenir esperança i l'optimisme és el darrer que hem de perdre. Quan encara regna la incertesa, el nombre de reserves de cara a la propera temporada continua inalterable. No obstant, al fòrum celebrat a Jesús ha quedat avui clar que tant el sector de les aerolínies com l'hoteler observa en el turista una clara intenció i un fort interès per viatjar a Eivissa. De seguida que no hi hagi aquestes incerteses, que es pugui viatjar de manera segura, repuntarà, el número de reserves augmentaran i recuperarem la normalitat, pens inclús que molt abans que altres destinacions. Una gran demanda embalsada, una gran demanda de gent latent. Tothom veu que el destí és desitjat, que la gent vol tenir l'oportunitat de venir i això és el millor que us pot passar. La comercialització de vacunes, que començarà segons està previst a principis de l'any que ve, provocarà, segons els experts, un període de transició. Això implicarà no recuperar els nivells de turisme anteriors a la pandèmia fins aproximadament l'any 2024, quan es tingui un control realment efectiu. No obstant, 2021 sí servirà per arrencar. Els nostres principals països emissors, els nostres clients, sigui Anglaterra, els Països Baixos, Alemanya, estan esperant que la situació millori per venir, per viatjar. I Eivissa, sense cap dubte, és un destí prioritari. I també per reflexionar i posar en pràctica algunes de les lliçons que hem après arran d'aquesta crisi. Ens ha permès veure que també tenim una illa molt més complexa, molt més rica del que molta gent es pensa. Perquè sigui possible farà falta, però, enfortir el sector. Per això, avui s'ha repetit sobretot una paraula que és la col·laboració. Les capa que vivimos tiempos